comença a sonar i els xiquets impacientant-se estan. Un grup de joves de gala s'han vestit per ser els protagonistes d'aquesta meravellosa nit. Molt bon nit a tots. Juan, ¿no crees que falta el Bueidal? Perdona, Luisa, però en els nervis de la nit ja m'anava a començar sense tu. Benvinguts a la presentació de festers i festeres del 2008. Conduixen l'acte Luisa Mut Pérez i Juan Argudo Ferragut. Molt bona nit a tots. Feia 4 anys que no ens reuníem en un acte tan especial com aquest. I per fi, avui podem gaudir de l'acte de presentació de festers i festeres del 2008. En primer lloc, volíem donar la benvinguda i agrair la seva presència tant al poble de Sagra com a totes aquelles persones que han vingut d'altres llocs a compartir la festa amb nosaltres. Voldríem també agrair als festers l'oportunitat que ens han donat per a conduir aquest acte. Tot l'any esperem l'arribada d'aquests dies d'alegria i diversió, que serveixen per a trobar-nos amb familiars i amics que aprofiten aquestes dates per en aquests dies de festa. Han sigut 2 anys d'esforços, il·lusions per part dels festers i festeres, pares, mares i familiars, que han donat com a resultat l'àmplia programació de festes que han organitzat. Vos demanem un fort aplaudiment per a ells.